Què no vols saber què és el teu regal? Esclar, papa. Ja hauràs de ser quan trenqui la closca. El primer cèrvol que vegi es pensarà que és sa mare. Aviam, on et vols amagar? Allà. Oh, és un aneguet. Ei, l'has vist néixer? Sí. Ai, ai, ai. Per què, ai, ai, ai? Perquè és que ara ella es pensa que tu ets la seva mare. Ocells de pas. On han anat? I si fóssim ocells? Encara t'és tan difícil viure? Avui no. Pròxima